I l'Associació de Municipis contra la molt alta tensió està a l'espera que el mediador Mario Monti, nomenat recentment per la Comissió Europea, es posi en contacte amb ells per donar-los dades concretes que expliquin la necessitat de la línia de 400 kV. L'associació ha decidit, a més, actuar conjuntament amb un col·lectiu Nordcat català, contrari a l'AMAT, que agrupa un centenar de poblacions. Després del nomenament per part de la Comissió Europea de Mario Monti com a mediador en el cas de l'AMAT, l'Associació de Municipis contra la Molt Alta Tensió està esperant que l'interlocutor es posi en contacte amb ells perquè els convenci que la línia és necessària. Segons ha explicat el nou president de l'associació, l'alcalde de Crespià, Xavier Quer, el col·lectiu que representa no és una simple plataforma ciutadana, sinó el conjunt d'alcaldes dels municipis afectats per l'alta tensió i que Monti haurà de tractar amb l'associació i no individualment amb cada un d'ells. Hi ha ganes de tirar endavant els objectius de l'associació i els temes importants que ens venen damunt, que són, per una banda, el projecte de nou traçat, que el tindrem aviat damunt la taula en els ajuntaments, i per altra, el nomenament del nou mediador, que és en Mario Monti, que ja s'ha nomenat i que evidentment s'haurà de posar en contacte amb el territori. Quer considera més que fins ara l'associació formada per alcaldes de 59 municipis no ha estat tractada amb la legitimitat que li correspon ni per part del govern de la Generalitat ni pel Ministeri d'Indústria espanyol. El col·lectiu, que fa 6 mesos que espera reunir-se amb l'actual ministre d'Indústria, Joan Clos, va interposar el passat mes de maig un recurs contenciós administratiu contra l'acord del Consell de Ministres que declarava d'utilitat pública la línia d'alta tensió entre Sentmenat i Bescanó. L'associació ha decidit a més actuar conjuntament amb el col·lectiu nord-català contrari a l'AMAT, el Sideco 66, que agrupa un centenar més de poblacions. I no deixem la línia de molt alta tensió perquè ahir al vespre uns 250 manifestants de Cervià de Ter i pobles de la Rodalia com Viladesens, Camallera, Bàscaro, Riu de Llots de la Creu van tallar la Nacional 2 en senyal de protesta contra el traçat de l'AMAT entre Bescanó i Santa Llogaia i que afecta aquests municipis. Segueixen les protestes en contra de la línia de molt alta tensió. Ahir un quart de miler de persones de Cervià de Ter, Viladesens, Camallera, Bàscara, Sant Jordi d'Esvalls i pobles de les Rodalies van tallar la Nacional 2 a l'alçada del terme municipal de Medinyà. Durant 3/4 d'hora els veïns van impedir de forma intermitent el trànsit en els dos sentits de la marxa com a protesta contra el traçat previst de la línia de molt alta tensió entre Bescanó i Santa Llogaia d'Àlgama. Els manifestants, traginant pancartes contràries de l'AMAT i amb l'ajuda de xiulets i cassoles, han iniciat la protesta recorrent els 3 quilòmetres que separen Cervià de Ter de l'encreuament amb la Nacional 2, un fet que va causar cues de fins a 2,5 quilòmetres en aquesta carretera comarcal. Quan faltaven 10 minuts per les 7 de la tarda, els manifestants van envair la calçada de la Nacional 2, posant davant seu una gran pancarta de No a l'AMAT, amb l'emblema d'un burro català exhibant una cossa a una torre d'alta tensió. Precisament aquestes torres són les que causen més recel als veïns de les poblacions afectades pel pas de l'alta tensió. Que tenim una línia de 132, que ja ens va afectar, va afectar amb les maneres de fer. Jo havia viscut, doncs era molt jove, al costat doncs, del meu pare, i no es va respectar res. Varen fer talles indiscriminades de bosc, al cap d'uns pocs anys varen necessitar més espai de seguretat. Un decret, no sé si ja existia la Generalitat en aquell moment o no, però amb un decret doncs, es varen eixamplar el tall de seguretat, els pins cauen indiscriminadament. En paral·lel a la marxa, els manifestants han repartit a tots els conductors un full informatiu amb la sèrie d'inconvenients que, segons els afectats, comportaria la línia de molt alta tensió pel territori, la flora, la fauna i la seva gent.